El doctor Jesús Pérez Pagà, coordinador d'anestèsia obstetrícia de la Clínica Tecnon de Barcelona, des d'on l'entrevistem telemàticament, és de Deltebre. Compatibilitza el seu treball a Barcelona amb la direcció de l'Institut de Medicina Regenerativa a les Terres de l'Ebre, un centre privat equipat amb tècniques complementàries a la medicina oficial. És una persona força coneguda i popular de Deltebre, on l'any 1995 va crear Metges Solidaris de Catalunya, una ONG des d'on anualment recull fons per campanyes humanitàries i de suport als països africans. Està especialitzat en els tractaments amb cèl·lules mare i ara planteja un repte a les autoritats sanitàries que autoritzin el tractament amb ozó contra el coronavirus. És membre de la Societat Espanyola d'Oxigenoteràpia i Ozonoteràpia. Disposa d'una màquina amb tractaments d'ozó fabricada a Alemanya que permet injectar micrograms d'aquest producte per via intravenosa als pacients. Permetria salvar vides i evitar que molta gent estigui morint per falta d'oxigen, assegura. Llavors tothom estan fent les seves comunitats, els seus protocols. I sempre de base amb el suport de l'oxigen, sempre. Perquè aquesta malaltia degut a una insuficiència respiratòria perquè afecta els pulmons i els alvèols, cert? I el que realment sí que ajuda aquests pacients és l'oxigen. Bé, d'acord. Hi ha un producte, és l'ozó, que es va descobrir fa molts i molts anys, que és l'oxigen, però sabeu que l'oxigen són dos àtoms d'oxigen. Jo, doncs amb un aparell, doncs que jo faig anar allà baix, el converteix en tres àtoms d'oxigen, o tres, l'ozó. Mireu, l'ozó és l'antisèptic més potent que existeix. Quan es va descobrir, es va utilitzar per potabilitzar les aigües al segle passat, molt abans del segle passat, perquè mata bacteris, virus, protozoos, fongs, ho mata tot, d'acord? Vale. Llavors diràs, si tu em dius, aquest home està parlant d'una cosa nova, no, l'ús de l'ozó és antic. Jo allà vaig el fetge anar molt per tractaments del dolor, de les articulacions, per fibromiatge, per migranya i inclús per tractament pacients que han passat una quimioteràpia i una radioteràpia, els faig un tractament i fan una remuntada, una millora de qualitat de vida. Sí, vale. Arrel d'aquesta epidèmia, jo, a través de la Societat Espanyola d'Oxigenoteràpia i Ozonoteràpia, m'arriben notícies de que s'estan fent tractaments a base d'ozó endovenós. D'acord? Ozó endovenós. Què és el que s'injecta en el sistema circulatori per al tractament del coronavirus? Vull dir, va, s'injecta d'un 1 a un 5% d'ozó mesclat amb el 95% d'oxigen. D'acord? I això s'injecta al sistema circulatori. I per què funciona això? És el que he dit abans. L'ozó és un antisèptic molt poderós. I ara t'explicaré per què. L'ozó, a la que entra dins de la sang d'un ser humà o d'un animal, en aquest cas d'un ser humà, es dissocia. En molts productes es diuen ozònids. I són oxidants. D'acord? Què passa amb el virus? Què passa amb el Covid-19? El Covid-19, que molts heu vist per la Terra, suposo que com una corona, per això diu coronavirus, amb unes espines. I amb allò s'enganxa als receptors cel·lulars. Bé, en aquesta membrana, en aquestes corones, ell té un grup de sofre, un grup sulfúric que es diu, que està reduït. Què passa si una membrana que està reduïda, tu li fiquis un oxidant, s'oxida i l'incapacita. És aquí on, a l'ozó, d'una banda, incapacita la capacitat del virus d'entrar a la cèl·lula. I això és el que t'estic dient. Hi ha moltíssim publicat, hi ha moltes investigacions a Alemanya, a Rússia, a Cuba. A Cuba, a Cuba per què? Perquè Cuba és un país pobre, tots ho sabem, i han recorregut a l'ozó. Perquè a l'ozó, afortunadament per als pacients, és barat. Bé, és car comprar la màquina, però després va amb botelles d'oxigen medicinal, que no és car, afortunadament no és car. Però anirem més lluny encara. L'ozó és oxigen. A banda de matar el virus, el que fa, què és el que passa quan una persona agafa la malaltia? Ja va avançar. El virus infecta, arriba fins als alveols, que sabeu que l'alveol és el sac, on hi ha l'intercanvi de l'oxigen de l'aire amb els capilars, que s'haurien d'emportar l'oxigen. Bé, el sistema immunitari nostre reacciona, no? I els glòbuls, hi ha un tipus de glòbuls blancs, que diuen macròfags, que se'n van cap allà per provocar una tormenta que diuen d'interleucina, que són productes inflamatoris per lluitar contra aquest virus. Què fa l'ozó? Agafa i controla el sistema immunitari, perquè és immunomodulador, evitant
tota aquesta cascada d'interrelacions inflamatòries, de la qual cosa, per una banda, ens actua matant el virus, i per altra banda, ens evita, ens talla, ens ajuda a controlar aquesta inflamació pulmonar tan, tan bèstia, i la màquina va amb una maleta portàtil, i el que fa, t'explico, la màquina rep una font d'oxigen medicinal i fa una descarga elèctrica brutal per trencar els dos àtoms d'oxigen, que després s'associen amb tres. És el que fa. És una descarga, un arc voltaic molt potent, de molta energia, per trencar l'oxigen que hi entra, i convertir-lo en ozó. Ara bé, aquest ozó, és aquesta unió de tres àtoms d'oxigen és molt inestable, només dura 40 minuts. La qual cosa vol dir que, primera, no el trobarem mai a un hospital amagatzemat ni a una farmàcia, no. El que s'ha de fer, un cop la màquina l'ha sintetitzat, és que s'ha d'administrar ràpidament, en tot cas abans de mitja hora, via endovenosa. I hi ha un protocol per prevenció, per exemple, doncs, jo ara he de reconèixer que, bueno, malauradament, soc un grup de risc, perquè aquesta casa, doncs, bueno, evidentment, està plena de pacients, tenim molts pacients ingressats, i per tant soc prevenció de risc. Però hi ha un protocol per tractar les persones de risc, que siguin dues administracions a la setmana. Hi ha un protocol pels pacients, per exemple, que tenen el primer símptoma, ja sigui febre, ja sigui fatiga, ja sigui tos. Doncs, llavors, hi ha un protocol que dues administracions, normalment, per l'experiència que tenen els companys de Madrid, que poden seguir treballant a la seva consulta, ho estan controlant dues administracions de TOSO. Hi ha un protocol per a pacients ingressats que estan començant amb una pulmonia, hi ha un protocol per a pacients més greus, inclús hi ha un protocol per a pacients crítics. Evidentment, cada estadi de la malaltia és diferent. Evidentment, la dosi que s'ha d'administrar varia des de, per exemple, si ara m'haig de fer un tractament preventiu per no agafar la malaltia aquí a la clínica, doncs em posaria 4.000 micrograms. Però si és un pacient que té ingressat a l'UBI, li posaré 109.000 o 120.000 micrograms. D'acord? Llavors, per això et dic que el tractament no és complicat, no és car, no és car. Possiblement per això costi tant d'incrementar. I finalment, el dia 24, el ministre de Salut va autoritzar els metges de la zona de la Llombardia, com que sabeu, està a l'epicentre de la pandèmia, igual que aquí a Espanya està Barcelona i Madrid, i ara més de 10 hospitals estan fent aquest tractament del que tard tu i jo estem parlant. Llavors, clar, què està passant aquí a Catalunya? Evidentment, l'ozó està reconegut per l'Agència Espanyola de Medicament i de Productes Sanitaris, està reconegut com un medicament. I bé, jo, per exemple, el puc fer allà baix, no? Per tractar una patologia dels articulars, de qualsevol dolor, etc. Vale? Però, evidentment, perquè jo pogués aplicar aquest tractament aquí, jo necessitaria una autorització. Però què passa? Per aplicar-ho ja a una sèrie de pacients que han ingressat tal i qual, que necessitaria una autorització o bé de la Conselleria de Sanitat del Govern de Catalunya, o bé del Ministre de Salut de Madrid, autoritzarà que fessin aquest assaig clínic perquè es tractaria de fer un assaig clínic. És a dir, jo no sé, aquí m'hauria de dirigir, que la veritat és que ben bé no sé, si hauria de ser l'administració autonòmica o bé el Govern de Madrid, que es donés llum verda, perquè mira, hi ha una cosa que està clara. A l'ozó, el pitjor mal que pot fer una persona és no fer res. Que això t'estic dient que no té cap efecte secundari. Cap. El podem posar des d'un malalt que està amb la malaltia, però estable, jove i fort, a un pacient dels que tenim que estan molt inestables hemodinàmicament, també el torero, no li fa cap mal. El pitjor mal que pot fer l'ozó és no fer efecte. D'acord? Per tant, jo penso que, sota el títol de tractament compassiu, tractament compassiu, és a dir, tenim un pacient que està greu, que està intubat, que difícilment s'hi sortirà, doncs anem a provar, anem a afegir aquest tractament. No es tracta de substituir el que ja estan fent, no. Seguim amb el tractament, amb els antimalàrics, antibiòtics, antiretrovirals, però afegim això. Un cop al dia, en el cas, en els pacients crítics, un cop al matí i un cop a la nit. El tractament són 15 minuts. És tan fàcil com això. Si a més, agafem l'exemple d'un país europeu que és líder, desgraciadament, com Espanya, amb la incidència de casos que ja ho estan fent als hospitals públics, hi ha molts hospitals públics, no un, a molts, algú s'hauria de moure, i donar-nos llum verda per poder fer aquest tractament. Evidentment, a nivell facultatiu, a nivell de metges,
ningú es mullarà. Jo crec que ha tirat a fer un pas endavant si no tinc una autorització administrativa, que en aquest cas hauria de venir la Conselleria de Sanitat. Sí? Jo tinc la sensació, és una sensació personal, però estic veient el dia a dia, conec molt bé la situació del que està passant, no només aquí on estic treballant, a tots els hospitals de Barcelona, perquè tinc companys, amics per tot arreu, no? Tinc la sensació que arribarà un moment que es donarà llum verda. Però no sé quan arribarà aquest moment. I mentrestant, hi ha cada dia més malalts, hi ha cada dia més persones que es moren. Clar, a mi m'indigna una mica el que diu una eina, que a més a més, és tan barata. És tan barata. I seria tan fàcil, no només aquí, sinó a tots els hospitals de la xarxa pública, perquè ara tots els hospitals som xarxa pública, poder fer això, llavors, clar, em trobo amb un mur. Potser ara s'ha dit una paraula clau, farmacèutiques. Què t'he dit jo? Que era una teràpia molt barata. Si a l'Osó s'universalitza el tractament, ningú pot treure un duro. No es pot comercialitzar. I és tan fàcil com dir una botella d'oxigen medicinal, evidentment, per subministrar la màquina que el sintetitza. I amb la màquina que he portat del Delta aquí, jo podria tenir un munt de pacients cada dia. A mi m'agradaria realment que si hi ha algun responsable polític doncs aquesta inquietud, no?, o aquesta possibilitat, no?, que tenim a les mans i que això no seria cara per la sanitat pública, no és car, en sèrio. I es pot fer tractar tants i tants pacients que, en molts pacients, a més a més, que havia dit un protocol per a pacients que estan greus, però per evitar que aquests pacients passin a la unitat de crítics i ocupar respiradors. Saps que tenia un problema a Catalunya molt i molt gros, i a la resta de l'Estat també, però sobretot a Catalunya i a Madrid, de manca de respiradors, com això que tinc jo darrere aquí, no? D'acord? Aquest és un respirador de quiròfan, d'acord? Perquè és un quiròfan d'urgències, ara ja estic a un quiròfan d'urgències, sí? Però doncs aquests aparells que són necessaris per permetre una insuficiència respiratòria tan tan greu que els pot portar a la mort, doncs estem mancats a Catalunya ara. Llavors, el tractament amb ozó a pacients greus, amb el protocol que se'ls posaria, evitaríem que passessin de greus a crítics, amb la qual cosa, d'alguna manera, traurien la pressió que hi ha en aquest moment sobre les unitats de cures intensives. Saps? Aquí, a mi, clar, jo estic molt preocupat, és el meu país, estic preocupat per la meva família, que tinc allà baix i aquí, el meu fill està aquí a Barcelona treballant, i estic preocupat pels companys que porto 8 anys aquí, i tinc companys que els he vist dia a dia, que han dirat junts a la cafeteria i pensar que ara estan ingressats a intensius. No? Un va morir la setmana passada, clar, és a dir, hi ha un factor personal que m'està tocant, però en cap cas això pot fer que jo deixi fer el meu dia. Ja puc dir cada dia el Sant del matí aquí fins a les 10 o les 11, l'hora que calgui, no? Però, clar, mirava que realment és molt dura la situació, no? Però és el que volia dir, anava aquí i m'havia perdut una mica perquè, va, a vegades les emocions, no?, sobrepassen, sí? En el cas nostre, afortunadament, insisteix jo, malgrat el drama, tenim una sanitat pública molt ben muntada. Que no estava preparada per una cosa, bé, és veritat, però no tenim la culpa sanitària tampoc. No. Però quan passa la pandèmia així, quan va passar la greu, a països tan, tan pobres, creu-me, allà, afortunadament aquí, doncs tenim un sistema que ens atén, tant si estem moderats o molt i molt greus, fins a allà baix, aquestes històries són molt, molt bèsties. I jo, de veritat, demano de tot cor que l'epidèmia no baixi cap a l'Àfrica subsahariana i que els hi protegeixi la temperatura que tenen, perquè si allà passa el que està passant aquí a Europa, la mortalitat serà brutal. Fem una recomanació. Sé que aquí baix la incidència és baixa, ho sé, no? Però el que he dit abans, sobretot, no baixar la guarda. I a més, a banda de no baixar la guàrdia i quedar-vos a casa, preneu mesures. Mireu, importantíssim. Si no tenim la vacuna encara, ajudem el nostre sistema immunitari. Ajudem el nostre sistema immunitari a defensar-se del que està. Vitamina C, tots els que he parlat. Però no 5-6 mil·ligrams, 2 o 3 grams de vitamina C. Importantíssim. De 2 a 3 grams diàries.
la vitamina D, 2.000 unitats diàries. I si no podeu prendre vitamina D, com a mínim mitja horeta al dia el solet. Si teniu la capacitat de que us doni solet migdia, ja va bé, no cal que prengueu la vitamina D. Però si no, preneu-la. I això, que s'acaba de fer ara en plena pandèmia, també serà molt important l'any que ve, perquè jo crec i ojalà m'equivoqués, però jo crec, sincerament, que no tindrem la vacuna quan vingui l'hivern. I el que vull dir és que l'hivern ens agafi preparats. Que ens agafi preparats. Reforcem aquest sistema immunològic. Donar-li els antioxidants. La vitamina C és un antioxidant molt potent i la vitamina D ens ajudarà també a sentir el sistema immunològic en guàrdia, que si de cas ell revifa quan arribi el fred. Entens? Des d'aquí recomano que ho feu així. És tan fàcil com anar a la farmàcia. No us demanaran ni recepta. Aneu a la farmàcia i demaneu consell i feu aquest tractament.